A veure així com sona. Temazo. Instruccions per fer-se feixista és el que sembla. Una defensa del feixisme. Però també és el contrari. Quan hi ha de feixisme en la nostra societat? Quan hi ha de feixisme en mi mateix? Laina! Ah! Tenia una mare que era cega. No relaxa, no pretis, relaxa. Una teràpia integral és principalment una comèdia que passa en un obrador de pa, que parla sobre la fe, sobre les creences, i amb tota comèdia, això sí, i que esperem que la gaudiu molt. Aquí hay un alto y un normal, pero un bajo... Bonobo és un thriller, és un... una road movie, és una pel·li d'aventures. Algú que dos dies abans de la seva mort havia comès a les Rambles. Un personatge a qui oferir-li un recorregut alternatiu. No soc de parlar gaire. Els seus plans i les unius. Hamlet 01 és Hamlet amb un format d'stand-up comedy, que nosaltres en conya diem stand-up tragedy, ell tot sol amb un micròfon per intentar de desgranar gairebé frase per frase, rèplica per rèplica, què està dient en el primer acte de l'obra que du el seu nom. O sigui, m'ha molat perquè és una bona manera de diferenciar desig i amor, eh? Mar de Sucre és un espectacle que neix del projecte Escenaris Especials, en el qual fem teatre amb persones amb diversitat funcional des de fa 17 anys. I a les classes de teatre ens vam adonar que el tema de la maternitat doncs, era un tema molt present. No? Explica la història de la Chloe, una dona amb discapacitat intel·lectual del 65% que vol ser mare. L'Oreneta és un text que vaig escriure l'any 2016, després d'un atemptat que hi va haver a la discoteca Pulse d'Orlando, als Estats Units, on van morir més de 50 persones. 50 persones LGTBI racialitzades i que en aquell moment ningú va atribuir com a víctimes d'un atemptat homòfob. Defensa, la gent! És una aberració absoluta, perdoneu-me.